principi hem notat un poquiu de reticència a vindre a les sales, però res, un parell de dies. Després ja la gent s'ha una altra volta enganxat i la veritat és que està entrant la gent a veure l'exposició. Molta gent s'havia quedat en ganes de veure-la perquè encara faltava un mes per a gaudir-la. Llavors, doncs, està entrant tots els dies, ens entren de matí i de vespre, ens entra gent per a visitar l'exposició. Hem fet ja 2 visites guiades que ha vingut públic i ara estic pendent d'oferir una tercera en el mes de juliol. Es fa la visita, Fran es posa, per exemple, més a lluny, o jo si faig una visita guiada em poso la mascareta i diem per favor que la gent tinga la seva mesura, o sigui, faci una distància prudent, i després hem establert un circuit d'entrada i un d'eixida per a que no es mescle la gent. De totes maneres, la capella és prou ampla com per a poder visitar tranquil·lament l'exposició sense tindre una persona al costat. Durant aquest mes de juliol tenim 3 concerts. El dia 10 és el de Guisacs Duet i després el dia 24 és el de 3 més un quartet. I després tindrem també un concert en el mes de setembre i un en el mes d'octubre. A partir de meitat de setembre inaugurem la 6a Bienal Art Nostre a Ribalcoi, tindria que haver vingut en abril, però vindrà ara al setembre i la tindrem fins a mitjans de novembre. I en principi aquesta és la programació que tenim establerta per el mes proper.